costa molt, no? És un ofici que l'has de viure de petit, perquè té les seves normes, té el seu funcionament, i una persona que primer hagi treballat en terra i després se n'hagi anat a la mar, li costa molt d'entendre. Moltes vegades a mi em pregunten, és la primera? No sóc la primera i espero no ser ni l'última. N'hi ha moltes dones que han fet tot el que jo faig i porten anys fent-ho. Que no, que això és molt esclar, i al final li vaig dir, a veure, iaia, si tothom estudiés, qui faria de peixater? Aquí a Palamós, jo recordo, anys enrere, pues, que havien sigut hasta 14 barques de llenes, 14 o 15 barques. Havia una activitat bestial. Quedem, pues, una, dues, tres i quatre. Jo li dono de vida a la mar 10 anys. En 10 anys, si no canvia la situació, la pesca desapareix.